A l'horta ja és hora de collir, però primer cal cremar la palla. I amb el paper de diari n'hi ha prou? Sí, claro. Perquè això és palla i crema de seguida. Claro. I això per què ho has muntat? Cada un té el Per si seu... s'ha de Jo apagar. vaig adelantar el foc, no. Això és per anar repartint el foc. De fet, ja he tirat antes aigua Sí, perquè la brossa se banyi un poc. quedi humida i per tant, no, Exacte. encara que hi vagi una guspira, que no Exacte, prengui foc. Exacte, per intentar D'acord. que no prenga foc. Llavors ara es tracta que vagi corrent el foc cap allà. Exacte, i poquet a poquet perquè creme bé la palla. Va. Quants dies abans de la collita fas Això, la... això depèn del temps. Com està molt sec, esto és ràpid, potser de 3 o 4 dies ja puc entrar. Quants anys fa, Joan, que fas això? Jo què sé, per almenys 20 anys o 25. Els pares també eren llauradors? També eren llauradors. Al camp, en poc més de mitja hora, queda tot socarrat. La tècnica és fer-ho a contravent perquè es consumeixi la part aèria de la xofera ja seca i facilita així l'accés de les màquines per fer la collita. Anys enrere, aquesta palla cara crema s'utilitzava com a jaç pel bestiar.